L'objectiu principal que tenim en aquest, diguéssim, en la celebració d'avui aquí a Rambla Països Catalans és fer una zona, diguéssim, d'exclusió i fomentar i conscienciar a la gent de que tenim d'anar minvant l'ús del vehicle envers d'altres opcions per millorar la qualitat del medi ambient. A 1,69 el quilo. Això és una prova pilot que nosaltres el que intentarem de fer és passar-lo a altres zones de la ciutat, i en funció de la resposta que doni la ciutadania a aquesta iniciativa, així funcionarem.